Aleix Esteller, capità del Noia. Després rebobinarem, però tants anys com a jugador del Noia Freixenet, molts anys com a capità del primer equip. Ja has fet algun intent o pensament de posar punt i final a l'etapa com a jugador? S'està costant, no? S'està costant i em sembla que és més a prop que mai. Aquesta temporada. Sí, aquesta temporada és l'última i ja me l'he pres des del principi com un petit homenatge personal i saber que tots els esforços i la dedicació que hi he posat per a aquest esport i evidentment el sacrifici que ha fet la meva família des de ben petit i de més, doncs ha arribat al final i ho estic disfrutant com si fos el primer dia i gaudint de cada entrenament, gaudint de cada partit i valorant també tota la trajectòria que he fet. Com diuen en anglès, el One Club Man, tu ets un d'aquests. Com s'entén? Tants anys, evidentment sempre hauran vingut potser possibilitats o ronda pel cap, fer un canvi d'aires, però al final sempre aquí, Aleix. Sí, no t'ho negaré, en el seu moment sí que vaig arribar a tenir propostes de fora, però al final és el sentiment de pertinença al club, d'estar còmode on estic, de no necessitar res més. Jo sóc molt familiar i m'agrada estar bé i sentir-me còmode i sempre m'he sentit molt a gust aquí, evidentment amb el recolzament de la família, els amics, l'entorn, el poble. Al final jo no vaig ni Sant Sadurní, però em sento com un sadurninenc més i la veritat que no he necessitat mai valorar altres coses perquè aquí el Noia és casa meva. Tu i l'hoquei patins com comenceu? Jo començo amb 3 anys. Amb 3 anys a Gelida començo a patinar. De fet, jo sóc el fill petit de 3 i jo sóc el primer a començar a jugar a hoquei i els meus germans, arrel de veure'm a mi començar a patinar, també s'apunten a jugar a hoquei. I sí, amb 3 anys li vaig dir als meus pares que volia patinar, que tenia un amic que feia hoquei i que jo també volia fer-ho i des dels 3 anys fins ara. I una mica aquestes primeres etapes, no sé si comences a patinar a la Gelida o ja dones el salt molt aviat per venir cap aquí? Sí, no, començo a patinar a la Gelida amb 3 anys i jo vinc al Noia, si no m'equivoco, amb 8 anys. Amb 8 anys vinc al Noia, faig la categoria prebenjamí a Gelida i amb 8 anys ja vinc cap aquí al Noia i des dels 8 fins ara, uns quants anys. Evidentment, durant molts anys això no deixa de ser un joc que apassiona, no? que agrada molt, però cada vegada un va adquirint una mica més de compromís, no? De vincle amb el club, de responsabilitat amb el joc, amb l'equip, amb l'entrenador, amb l'estructura. Com vas recordant a poc aquest pas de dir, ostres, van passant els anys, estic aquí, vaig pujant de nivell? No, està clar, sí, fas una miqueta de memòria i al principi, evidentment, jo sempre m'han inculcat a casa meva un caràcter ambiciós i el vaig agafar de seguida i venir aquí al Noia, per mi el Noia era el màxim. Evidentment que en categories inferiors molts amics que continuen sent amics meus d'ara, però sí que conforme van avançant la meva trajectòria al club, doncs es van quedant, no? Evidentment, saps? Penso una miqueta així, ara em venen molts flaixos al cap, però molts entrenadors que he tingut, molts companys, moltes hores aquí a l'Ateneu, al final són coses que et fan remoure una miqueta i sentir aquest sentiment que tenim els jugadors que formem part de la base del club i que hem arribat al primer equip. Moltes hores passant aquí, veient equips més grans, equips més petits, coneixent-nos tots, era una petita gran família i això és de les coses que es valoren. A poc a poc com va adquirint aquest sentiment pel Noia, un club històric, però relativament a nivell d'estructura, de pressupost, de capacitat, doncs modest, però que sempre que ha pogut ha estat molt competitiu, molt lluitador. Com vas anar una mica visquent això, de ser
del Noia, d'haver-te d'enfrontar en categories inferiors a base a clubs més poderosos, però que aquest ADN, no? aquest sentiment del Noia. No? És que al final molta gent et pregunta i aquest ADN com s'explica? És que no s'explica aquest ADN. Aquest ADN es mama de ben petit, el que t'inculquen els entrenadors, el que vius temporada a temporada, el que veus amb els teus referents propers, quan estàs a la base, si ets infantil, doncs, i el teu mirall són els juvenils, els júniors, a poc això ho vas mamant. I al final també va molt amb el caràcter de cadascú, però és una cosa que vius des de ben petit i que ningú t'ho ensenya. Tu mateix vas adquirint aquest coneixement i aquest sentiment i l'ADN i el fet de ser un club com el Noia, que podem competir contra tots, però que no deixem de ser un poble. Al final, a Sant Sadurní, els carrers de Sant Sadurní, se'n parla molt de hoquei, es viu molt de hoquei, i això també és el sentiment i l'ADN del club. Vas creixent, Aleix, i a poc comences a treure el cap al primer equip. També és una etapa on hi ha una temporada que és molt brillant, aquell 2008 amb la Copa del Rei. Com recordes aquelles primeres aparicions, entrenaments, aquella porta que comença a obrir-se al primer equip i que tu estàs allà arribant? La veritat és que ja fa molts anys això i sí que és veritat que jo mai m'havia ficat, quan era petit, l'objectiu d'arribar al primer equip, però sí que conforme vas creixent, juvenil, júniors, doncs ho veus allà i penses, hòstia, he arribat fins aquí, per què no? I tenia companys d'equip que per mi eren referents, Pere Vàries, que després ha sigut entrenador meu, Xavi Brix, Jordi de l'Amor, al final són gent de Sant Sadurní que han mamat el mateix que jo, però que per mi era insomiable, saps? Poder algun dia ser company seu, i al final doncs a base de treballar i treballar molt, perquè no va ser gens fàcil. Primer em va donar l'oportunitat al Blai Carda, que evidentment se la va jugar amb jugadors joves. En aquell moment, si no recordo malament, vam pujar el Luis Gil, l'Eloi Mitjans, jo, i clar, t'estic parlant de gent molt important i del hoquei, com Pere Vàries, com he dit abans, Xavi Brix, Joan Feixes, és que no me'n vull deixar cap, però clar, ell es va atrevir a posar-nos en aquell moment i això, evidentment, no és fàcil. Entenc que si ho va fer era perquè ens veia preparats, però sí que és una cosa que li agrairé sempre i ho valoraré molt. A nivell de la base, ja des de fa molts anys, el Noia ha anat nodrint, no? I conformant aquests primers equips amb incorporacions, amb sessions joves, però sempre hi ha hagut aquests jugadors de casa, no? Temporades amb més places, d'altres amb menys, però diríem, sempre heu anat arribant, tot i que evidentment no ha estat fàcil. No, està clar que no ha estat fàcil, però sí que és veritat que ja ho hem comentat abans, al final arribar al primer equip i que et posin i que puguis jugar, vull dir, no és fruit de que hi hagi un entrenador que aposti per tu, que també, sinó d'haver fet les coses ben fetes durant molts anys i d'haver mamat el que és el Noia i d'haver treballat amb molts entrenadors, i de tots els entrenadors aprens coses. I al final fas una miqueta el bagatge de totes les persones que he tingut com a entrenador i evidentment en aquelles temporades penso, hòstia, doncs aquest no m'agrada i aquest tampoc, però sempre t'emportes alguna cosa que et fa ser millor persona i millor jugador. I al final doncs sí que és veritat que el Noia sempre s'ha caracteritzat per tenir jugadors de la casa i això és el que fa també tenir aquest sentiment. Els jugadors de la casa intentem inculcar aquest sentiment amb els jugadors que venen de fora. Per la gent que no sigui d'aquí o que no conegui tant el Noia, com diries o com s'explica que el Noia ja des de fa molt de temps, el primer que sigui molt reconeixible com un equip molt competitiu, molt dur de jugar en contra, el pes que té el pavelló de l'Ateneu, sempre una pista molt difícil pels equips visitants. Bueno, és complicat perquè jo mai he vingut com a visitant, sempre he sigut local, però sí que és veritat que al final sempre es juga com s'entrena i aquest sentiment el vivim cada dia entrenant, vull dir, fiquem la pilota al mig i els dos equips som companys d'equips, però els dos equips volem guanyar i això al final es trasllada també a nivell del caràcter competitiu de l'equip i és igual als equips, és igual als entrenadors, és igual qui passi per aquí, el sentiment aquest sempre es té.
i entenc que sempre seguirà sent així, vull dir, és el sentiment del Noia, el sentiment de club, la manera d'entendre el hoquei, i sí que és veritat que companys que venen de fora i que ara són companys meus de l'equip pensen, hòstia, és que venir a Sant Sadurní des de fora pensava, quina mandra, tornem a anar a l'Ateneu, avui si volem guanyar aquí haurem de suar. Bueno, doncs sí, és una miqueta l'ADN que tenim i la manera que tenim de jugar i de competir. Des de fa moltes temporades ets el primer capità. El braçalet aquest, què suposa a nivell de responsabilitat, d'orgull, però també deu pesar una mica, no?, per algú que porta tota la vida. Mira, vols que et sigui sincer, no pesa gens perquè és una cosa que hem mamat des de ben petits. El primer any que el porto sí que em sentia com molt responsable, però a base de que passin els anys, doncs és que no deixes d'actuar, no actues diferent per portar el braçalet, és la teva manera de ser, és la teva forma de ser, i al final és tot els teus exemples que he tingut, els meus referents. Jordi de la Mora em passa el braçalet a mi quan es retira, per mi és un moment simbòlic i li estaré agraït tota la vida, però abans Pere Vàries també, vull dir, són jugadors que han estat aquí tota la vida i que han sapigut transmetre el que és el Noia, el que és ser capità del primer equip, i jo vull, o espero, també haver-ho sabut fer. És una cosa que al final no pesa, és al final intentar ser tu i intentar inculcar als companys i traslladar el sentiment i la responsabilitat que comporta ser capità, però no pesa gens. Aleix, de tots aquests anys ja el primer equip, hi ha hagut moltes temporades de molt bon rendiment. Evidentment, sempre el que brilla més són els títols. De tant en tant doncs, es poden assaborir uns quants, però diríem que segurament el camí o la trajectòria també s'ha de valorar molt, no? De tenir un equip que ha estat molt regular, que durant moltes temporades estava sempre a la part alta, no? Les classificacions per la Lliga Europea, si serà més lluny la temporada passada, no? Que va ser segurament també un gran premi, no? Arribar a la Final Four. Sí, està clar, al final soc plenament conscient que amb una trajectòria esportiva i d'èlit, al final les coses que es valoren més són els títols, no en tenim gaires, però els que tenim estan ben suats i ben treballats i ben merescuts. I sí que és veritat que una de les coses que inculca l'ADN Noia és sempre competir pel màxim possible i sí que és veritat que, com tu dius, sempre hem estat allà dalt i l'objectiu del Noia sempre és estar allà dalt. No sé si entre els 4 primers, si entre els 6 primers, contra més amunt possible, millor. I competir cada partit, i això se seguirà vivint i se seguirà transmetent, seguríssim. Molts jugadors decideixen continuar lligats, vinculats, tu ja fa anys que entrenes a categories inferiors. Què suposa per tu l'hoquei? Per què dones aquest pas natural per molts d'altres, quan s'acaba l'etapa com a jugador posen punt i final, però no és el teu cas. Què suposa? Entrenar. Per què el pas d'entrenar? Bueno, al final és una cosa que sempre m'ha agradat i jo em considero un jugador que sempre potser no he destacat per les meves virtuts tècniques ni de més, però sí que és veritat que hi he donat moltes voltes al joc. Tàcticament és una de les coses que crec que tinc més de valor i que porto més a l'equip, i sempre he sigut entrenador. Al meu cap sempre he sigut entrenador i sempre he sigut de rumiar més i d'intentar treure la millor versió de tots els meus companys, i és una de les coses que a llarg plaç m'agradaria estar vinculat d'alguna manera. Parlava d'aquesta temporada com la darrera, es fa un punt difícil de dir, ostres, intento gaudir al màxim, però a la vegada evidentment és una temporada que encara hi ha reptes per davant, que s'ha d'estar centrat amb les competicions, no sé com ho estàs portant aquest any? Mira, és molt senzill. Al final jo l'estiu passat vaig fer un exercici personal, mental, sobretot de preparar-me, perquè sabia que aquest any era la meva última temporada com a jugador, i al final sí que és veritat que vols gaudir-ho tot, però la millor manera de gaudir és competint. I si les coses surten i et sents important dins l'equip i tens minuts i creus que portes, doncs gaudeixes. Quan no és així, per molt que sigui la teva última temporada i vulguis gaudir o relativitzar les coses, si no competeixes no ho gaudeixes. I la gent que portem molts anys al hoquei ens ho passem bé competint,
i ens ho passem bé guanyant partits, i no guanyant-los però lluitant-los. Doncs aquesta és la manera de passar-s'ho bé, i per mi el petit homenatge que estic tenint aquest any és personal, és el de poder competir cada partit i viure-ho com que la cosa s'està acabant i que al final doncs, entenc que hi haurà un procés que ho trobaré a faltar, però que mai em pugui recriminar a nivell personal que no ho vaig deixar-ho tot en tots els partits. Tu tenies clar que volies acabar a dalt, és a dir, jugant, sent protagonista? Que havia de ser així el punt final? Sí, però no perquè ningú em regalés res, sinó per mèrits propis i al final soc plenament conscient del que soc i del que puc aportar a l'equip, però sí que és veritat que al final el record et queda de les últimes temporades. Si les meves últimes temporades a nivell d'importància dins l'equip no eren tan importants, doncs m'hagués quedat un regust una miqueta no tan bo com el que vull que em quedi. I al final entenc perfectament que podria continuar jugant i un de les claus del per què vull plegar és per això. Ara estic bé, em sento còmode, estic a gust, doncs deixem-ho, saps? Millor deixar-ho ara que no més endavant. A nivell de família, evidentment, per tu i per l'entorn es respira molt d'hoquei. Tens 2 fills i que també t'han vist i tenen molt a prop els patins i l'estic. Suposo que aquesta il·lusió de també seguir mantenint aquesta flama de l'hoquei a casa hi és, no? Sí, i és una de les coses que possiblement em sap més greu perquè als meus fills els encanta venir a veure el Noia, els encanta venir a veure el seu pare, saps? Ho seguiran fent, però no em veuran a la pista. Però sí que és veritat que ells han mamat això. De fet, la meva dona també jugava a hoquei i el hoquei també m'ha donat a la meva dona, a la meva família. Per tant, és que li estaré eternament agraït al hoquei en aquest sentit. Però sí que és veritat que no els hi hem imposat, ells ho han demanat i és una cosa que jo ho tinc claríssim. Els encanta el hoquei, són uns malalts del hoquei com la seva mare i com el seu pare, però no perquè els hi haguem intentat imposar, sinó ho han decidit així. I al final, si ells s'ho passen bé, són feliços jugant a hoquei i poden disfrutar de la meva última temporada com a jugador, doncs perfecte, no puc demanar res més. Acabo, i te l'haig de fer. Entrenar algun dia a la màxima categoria, entrenar algun dia al Noia, què pot suposar? Què suposaria per tu? Bueno, la veritat que és una cosa que no descarto per res del món i suposaria, doncs, al final, per mi el Noia és tot. A mi el Noia, el hoquei m'ho ha donat tot, m'ha donat la família, ja ho he comentat, m'ha donat amics, m'ha format com a persona també i és una de les coses que no descarto i que en algun moment m'agradaria per poder tancar també aquest cicle. No? He sigut jugador a la base, he sigut molts anys jugador del primer equip, doncs alguna vegada també pensar-ho, per què no, ser entrenador del primer equip seria xulo i crec que podria anar molt bé. En pocs dies arribarà la Copa del Rei a casa, jugant amb el Noia com a capità. Bona festa, no? Sí, i com el meu últim any també. Per tant, penso que sí, que és un objectiu que, per què no? No us vull ficar pressió, és assequible, podem optar. La Lliga està més igualada que mai i hem demostrat que podem competir contra tots. Fa moltíssima il·lusió fer la Copa del Rei o que jugui la Copa del Rei a Sant Sadurní, a l'Ateneu, el pavelló on tantes hores hem passat i espero viure-ho al màxim. Queda poc, però ens prepararem al màxim per poder-la competir des del primer partit. Esperem que en juguem 3 i seria espectacular doncs, acabar la meva carrera aixecant un títol i aixecant-lo a l'Ateneu davant de tot el poble. Seria espectacular. Quina foto, Pell de gallina. Aleix Esteller, gràcies. Moltes gràcies. Que vagi molt bé.